El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha presentat en Castelló l'acord als EMNOS, un pacte institucional entre ajuntaments, diputacions, mancomunitats i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies per a la reactivació econòmica i social del territori valencià després de la pandèmia. El que s'ha fet ha sigut cosir la societat tant des del punt de vista territorial com també des del punt de vista social. Des d'aquesta perspectiva, és evident que la societat valenciana avança en una direcció d'una societat socialment avançada. Ens equiparem a aquelles societats del món que en més cohesió alcancen majors fites de benestar social i també de creixement econòmic. Es tracta d'un acord sense precedents que contempla més de 300 accions repartides entre 13 eixos de treball. En aquesta triada d'acords hem de ser capaços de passar a l'acció. I passar a l'acció significa ja en propostes concretes. I nosaltres hem plantejat 5 prioritats. La salut i la inclusió social, l'ocupació, el coneixement i la investigació, la transició ecològica i la cohesió territorial, la resiliència econòmica i la transformació digital i una administració eficient. Aquestes prioritats estan molt relacionades amb els tres grans objectius de la Unió Europea: la sostenibilitat, la digitalització i la resiliència. El que es tracta, en definitiva, és de passar de la lletra a l'acció i es tracta d'intentar sumar des de totes les perspectives. Això és el que representa l'acord que avui presentem. La suma pel futur de tota la comunitat valenciana. La suma per superar les desigualtats territorials i les desigualtats entre les persones. La suma perquè qualsevol persona a la nostra comunitat sàpiga que hi ha esperança, que hi ha esperança de futur. La Generalitat és conscient de la dificultat del panorama actual, però si hem eixit de situacions més difícils en el passat, també ho farem ara.